només una compensació econòmica, que en aquests temps és una gran ajuda per a molts, sinó un reconeixement a tota la feina, l'esforç, les hores dedicades, els mals de cap i una petita empenta per seguir qüestionant-nos el món que ens envolta, per voler obtenir respostes, avançar i augmentar sempre el nostre coneixement, perquè la ignorància esclavitza, però el coneixement ens fa lliures, la llibertat ens fa feliços i la felicitat ens fa tenir èxits en la vida. La il·lusió, no obstant, és una cosa molt fràgil, extremadament fràgil. Per tant, hem de cuidar-la molt, i heu de cuidar-la molt. Heu d'evitar tots els falsos triomfalismes i heu d'aprendre dels errors i sobreviure en aquest món, que és un món complicat, el de la recerca. I això ho heu de fer, sobretot, des de l'optimisme. L'optimisme, que no és un pessimista mal informat, no és el cas, l'optimisme us farà veure a vegades un got que està buit, el farà veure mig ple. I això és molt important. I això ho ha dit diversa gent i crec que és una idea bastant bona. Quan arribes al fons, sol pots pujar. Per tant, fins i tot en aquest fons heu de ser optimistes. Construir capacitats inclou, en línia amb el que deia el professor el doctor Esteller, inclou viatjar molt, estar amb el cap al món, i quan vulgueu posar els peus al born, llavors la nostra obligació dels polítics és assegurar que les portes estiguin obertes, que el sistema sigui obert i que sigui plenament accessible en el retorn dels que heu anat a rodar pel món. Moltes gràcies.